Portes precintades, però accés lliure a les vies, sense pagar. L'estació es va omplir amb una cinquantena de persones que reclamaven... El bitllet! Que pagui el bitllet! El 2014 ha començat amb una nova pujada del preu del transport públic i els concentrats reclamaven als usuaris que fossin ells mateixos els que s'unissin a la protesta perquè són els principals afectats. Aquesta acció consisteix una mica a conscienciar els usuaris de que s'ha de protestar per fer pressió de cara a que baixin el preu del bitllet i s'ha organitzat des de cap col·lectiu en concret, sinó gent que ens hem estat movent per aquesta preocupació i s'ha sumat tota aquesta gent que ha vingut aquí a la concentració i creiem que ha sigut un èxit i esperem que tingui efecte. Bueno, hem decidit estar aquí perquè considerem que aquesta pujada de preus és abusiva amb la situació que estem vivint en aquest moment. Considerem que hi ha moltes altres coses que es poden retallar i no aquestes, vull dir, que són serveis públics. Clar, aquest és un episodi més de resistència de la gent, és a dir, que és el que ara mateix hem de fer. Vull dir, hi ha molts episodis com els d'ara, que requereixen una resposta de la gent. L'augment del transport públic, evidentment, és una d'elles. I, per tant, com a persona compromesa, penso que molta gent ha d'estar compromesa i ha de venir a fer pinya, no, d'alguna manera. El punt culminant de la protesta va ser quan els protestants van bloquejar les portes del tren que anava en destinació a l'aeroport. Va ser durant uns minuts per impedir que el tren arrenqués. Aquesta pujada no la pagarem! Aquesta pujada no la pagarem! Sense més incidents, amb la reclamació feta, els protestants van deixar després que el tren continués el trajecte.